finalment volíem parlar del cas, diguéssim, que ha saltat a la premsa aquest cap de setmana respecte a un informe, un buidatge de la informació dels registres de la propietat i mercantils de Valls, encarregat per la CUP de Valls ara fa 2 anys. Faré jo una petita introducció amb Thais Bastida, portaveu de la CUP de Valls, que ha vingut expressament per rendir comptes d'això. Us explicaré una mica la seqüència dels fets i les raons de per què aquest encàrrec i quines necessitats trobaven, i després, en tot cas, òbviament tindreu el torn de preguntes per fer les preguntes que cregueu pertinents. Primer de tot, si ens centrem en el cas i si tothom ha llegit correctament la nota de premsa de la CUP de Valls i vist l'informe fet públic, es tracta d'un encàrrec a una empresa per fer un buidatge de dades públiques. No és en cap cas ni corrupció, ni espionatge, ni res que se li pugui assemblar al que va encarregar la CUP de Valls, i a més davant, doncs, com en Thais explicarà, d'una sèrie d'escenari susceptible de portar a corrupció on es podia generar algun cas de corrupció, i per tant era el deure de la CUP de Valls a fer aquest encàrrec. I s'hi barregen, diguéssim, el fet que hagi saltat a la llum i s'hagi afegit en tots aquests casos, s'hi barreja, al nostre entendre, una possible mala pràctica que no utilitzem mai les candidatures d'unitat popular, però que aquest cas ens reafirma en què no ho hem de fer mai en absolut, que és confiar parts substancials o instruments substancials de la nostra acció política a ningú altre que no sigui a nosaltres. En aquest cas va ser una empresa, absolutament que per desconeixement nosaltres, i crec que la major part del país, no sabia ni que estava implicada en res, ni que fes res il·legal, ni que fos obra de ningú en el moment de contractar-ho, ara fa 2 o 3 anys, 3 anys crec, 2010. Tenim, òbviament, com a candidatura Unitat Popular, la major part, el 90 o el 95% de la nostra acció política la fem des de la militància. Molt pocs regidors cobren, però sí que és cert que nosaltres, per la gestió econòmica dels comptes nacionals, tenim un suport en una gestoria privada, que li paguem un tant perquè ens ordeni els comptes i els faci que quadrin, diguéssim, faci que siguin d'acord amb la llei, i que també de tant en tant, malgrat tinguem molts advocats militants, també haguem de recórrer alguna candidatura Unitat Popular a contractar els serveis d'algun bufet d'advocats per resoldre algun cas o entrar algun contenciós administratiu. Són les dues potes on confiem una part de l'acció política a algú altre extern, i per això paguem els seus serveis. Està en revisió també quines empreses hem contactat en aquest sentit. Entenem que ha estat suma casualitat que hagi saltat aquesta empresa com a participant en una sèrie i que no passarà amb els pocs bufets d'advocats que hem contractat per casos puntuals, ni amb la gestoria econòmica, però en tot cas assumim la mala pràctica d'haver delegat, o la petita mala pràctica, que és normal per tots els altres partits, però que nosaltres ens l'autoimposarem també d'assumir el màxim de feina política per part dels nostres militants i no pas en empreses externes, pel que pugui passar, perquè el país ara mateix és un camp sembrat de mines on no es pot confiar ni se'n pot refiar un de ningú per por que passin coses com aquestes. I de l'altra banda hi ha una part evident de desconeixement de qui era Método 3, que en aquell moment poquíssima gent ho sabia. En tot cas, aquesta poquíssima gent no era la nostra, que sabia que podia estar implicat amb escoltes o amb altres pràctiques no legals o poc ètiques, i per tant una certa mala sort que de les empreses que se'ns van oferir per fer aquest buidatge d'informació del registre de la propietat i del registre mercantil, que acabessin triant una que casualment després, o 2 anys després, sortís a la llum en aquests casos que esteu coneixent aquests dies. En Thais explicarà una mica l'origen i la seqüència de fets. Hola, bon dia. Soc en Thais Bastida, soc membre de la CUP de Valls. En tot cas haguéssim vingut algun dels regidors, però treballen, per tant, parlo jo. Bé, si us sembla bé, us explicaré una miqueta la seqüència dels fets, d'acord? I com que em deixaré coses, doncs després em pregunteu. Bé, el 2005 es crea una empresa que es diu Invatet SL, que té activitat immobiliària. El 2007 el fill del propietari d'aquesta empresa passa a ser el regidor d'urbanisme, càrrec que sosté fins al 2010, més o menys. El 2008 aquest regidor passa a ser també alcalde de Valls, l'actual alcalde, l'Albert Batet.
i el 2010 s'inicia el que és la revisió del Pla General d'Ordenació Urbana. Llavors, aquest fet per nosaltres ja és un fet suficient com per, diguéssim, intentar anar a veure què pot haver passat aquí, intentar trobar aquelles possibles irregularitats o possibles coses que entenem que no serien apropiades, que es poden derivar, evidentment, de la revisió d'un pla general. Entremig també cal dir que el 2009 van passar dos fets importants que també ens van esperonar a fer alguna acció al respecte. Una va ser la dimissió de Genís Carbó per l'implicació en el cas Pretòria. Genís Carbó era director del planejament de l'Ajuntament de Valls. S'ha de dir que l'any passat aquest cas es va arxivar, per tant no s'ha arribat a demostrar res. I el 2009 també hi va haver una investigació de l'Oficina Antifrau de Catalunya a l'Ajuntament de Valls per possible conflicte d'interessos en adjudicacions d'obres i altres adjudicacions. Per tot plegant nosaltres una miqueta ens va ficar, vam ficar una miqueta el crit al cel, vam intentar esbrinar què hi podria haver. Nosaltres hem estat, durant tot aquest temps, per exemple, vam estar en contacte amb periodistes que sabem que estaven treballant aquest tema però que no acabaven d'arribar a la informació. Nosaltres ja en altres ocasions ja hem anat al registre de propietat a fer un buidatge de propietats, com per exemple en el cas de les àrees residencials estratègiques, o sigui, l'Ara de Valls, nosaltres tenim un informe que posa noms i cognoms a totes les finques i també vam buscar els últims traspassos de titularitats dels últims anys per saber si hi havia hagut alguna irregularitat o hi havia algun traspàs de titularitat d'alguna finca que tingués a veure amb algun càrrec polític. Però, clar, en aquest altre cas era molt diferent. O sigui, nosaltres no buscàvem finques concretes, nosaltres buscàvem un llistat de propietats d'una persona o d'un nucli familiar. Per tant, això d'alguna manera ja se'ns escapava bastant. El 2010 fer una consulta d'aquestes d'una finca, per exemple, a través d'internet costava 9 euros. Estem parlant que potser hauríem d'haver fet un buidat d'un centenar o més de finques. Una miqueta ens venia tot molt gran perquè tampoc no tenim estructura a la CUP de Valls no tenia estructura llavors i ara tampoc la té. Llavors vam decidir externalitzar-ho. Bé, doncs nosaltres acceptem que ens vam assessorar malament, que el dispositiu o les valoracions que vam poder fer per arribar a anar a patar amb aquesta empresa van ser errònies, en tot cas. La qüestió és que vam anar a parar amb aquesta empresa i ens hem trobat amb aquesta situació que evidentment lamentem. Nosaltres aquest dissabte, quan el Triangle va publicar el llistat d'aquests informes, el divendres, a la nit, el dissabte mateix al matí, ja ens vam ficar en contacte amb l'alcalde per comunicar-li que l'informe, que sí que evidentment érem nosaltres que havíem encarregat aquest informe, no era ningú que es feia dir Unió Popular, com ficaven en el llistat del Triangle, i també per comunicar-li el contingut de l'informe, perquè no, en tot cas, per no alarmar la família, perquè no es pensessin que, des de saber que hi hauria hagut. El dia després, el mitjà local va fer saltar la notícia, va fer públic, i nosaltres hem fet la nota de premsa al respecte, que teniu tots. Hem anat ahir, durant tot el dia, vam tindre la seu de la CUP de Valls oberta per tothom qui volgués fer les seves consultes, per atendre qualsevol mitjà. Hem penjat també la factura del servei i bé, en principi entenem que avui també venim aquí en seu parlamentària per si hi ha alguna qüestió més a aclarir i bé, dono pas a paraula. Sí, és que hi ha alguna cosa a aclarir. M'he deixat de dir també que per nosaltres la qüestió fonamental de tot aquest fet i la valoració política que en fem i que n'hem fet en la nota de premsa és que aquesta combinació d'àmbit públic i privat, aquestes portes giratòries que s'entra per l'àmbit privat i s'acaba sortint pel públic i viceversa, aquest fet que repeteix en totes les administracions, per nosaltres és el fet central o el caldo de cultiu, la segó que fa aflorar els casos de corrupció i irregularitats en general. Nosaltres entenem que més enllà de les moltes mesures que ara
properament, no? o que ja estan fent, van anar presentant els partits, doncs entenem que aquest fet, que és totalment legal, és un caldo de cultiu. O sigui, és un caldo de cultiu perquè nosaltres entenem que no és ètic tindre negocis, no? privats i al mateix temps participar d'una administració en el mateix àmbit. Això, que és perfectament legal, doncs no hauria de... és totalment reprovable. En tot cas, nosaltres així ho hem manifestat en diverses ocasions. Això es passa a Valls i passa a tot arreu, passa en aquest cas i passa en d'altres casos, d'altres regidors i d'altres àrees de govern, i per tant entenem que ara mateix que aquest és un tema d'actualitat, que és un tema que seguirà sent d'actualitat properament, és un dels temes que s'hauria d'abordar. O sigui, intentar ficar límits en barrejar aquests dos àmbits. Si hi ha preguntes o Quim? Sí, si voleu fer preguntes ja podeu fer-les. De qui es tractava aquesta empresa o quines eren les pràctiques que funcionava aquesta empresa. En tot cas sí que sabíeu que era una empresa de detectius privats o investigadors privats, potser us podíeu imaginar altres tipus de pràctiques, però no és aquesta la pregunta. Us vull demanar si la contractació d'aquest tipus d'empreses, d'investigadors privats o detectius privats per part d'altres partits per fer pràctiques legals, ni que sigui de seguiment, d'espionatge, com es pugui dir, però de manera legal, són comparables a aquest cas o per vosaltres és una cosa totalment diferent? O sigui, nosaltres no hem fet ni espionatge, ni seguiment, ni escoltes, ni res d'aquestes... I ens sorprèn, a més, i estem, jo crec que astorats, igual que la meitat del país, de que els partits trobin o utilitzessin com a pràctica habitual encarregar espionatges, seguiments o altres tipus de recerca d'informació que no sigui pública, i ens sorprèn i estem igualment, creiem, astorats, i no ens sembla en absolut normal que aquestes pràctiques s'utilitzin entre partits polítics. En tot cas, entenem que això és una feina del periodisme crític o del periodisme d'investigació i no pas d'agències de detectius. O sigui, nosaltres l'encàrrec que fèiem no tenia res a veure amb detectius, sinó amb recercadors d'informació, diguéssim, gent habituada a recercar en registres públics que ho tenen per la mà, i se'ns van oferir diferents empreses, va triar aquesta per consell d'uns advocats i bueno, doncs no la vam encertar. Si hagués estat una altra empresa, l'empresa triada, ara no estaríem parlant d'això, malgrat que després internament a la CUP hem fet la reflexió que prescindim de contractar empreses sempre que puguem i quasi que com a criteri, si podem fer aquesta feina, malgrat ens costin més temps i més hores i malgrat tenir molt poca gent alliberada, quasi cap regidor cobrant i molts regidors combinant la seva feina privada amb la representació pública, doncs fer-ho sempre que es pugui amb les nostres mans, no? Que és la garantia de que segur que no ens torna a passar una sort com aquesta, no? Una mala sort com aquesta. No sé si vols afegir alguna cosa o ens esperem. Fes. Bueno, no sé si estàs respost o vols que sí. Sí, dues coses, sisplau, pel Quim Arrufat. La primera sobre el tema de les noves retallades del govern català, tot i que entenc l'argument de que trenquin amb Espanya i aleshores es pot resoldre d'una altra manera, el fet que encara no hi hagin pressupostos, que ni tan sols el govern hagi presentat els pressupostos al Parlament i en canvi ja per un decret llei es tirin endavant noves retallades, no creieu que és una mica, diguem-ne, negar el paper que ha de tenir el Parlament, i en definitiva més quan Convergència i Unió en aquests moments no té una majoria, tot i l'acord de legislatura amb Esquerra, però que ha de tenir en principi el vistiplau d'Esquerra perquè aquests pressupostos puguin tirar endavant. Per tant, la pregunta va en aquest sentit: quina valoració en feu d'aquesta situació que es produeix, que un govern que encara no ha presentat els pressupostos doncs comença ja amb noves retallades als treballadors públics? I la segona, respecte al dret de decidir, que es veurà en les propostes de resolució de l'anomenat debat de la nació al Congrés, no sé si la CUP ho ha valorat o ha comentat com veieu vosaltres el fet de que el PSC per primera vegada plantegi un vot diferent al PSOE i les divisions que ja es comencen a produir, com per exemple la diputada per Barcelona, Carme Chacón, que ja ha anunciat que ella no seguirà el que ha decidit l'executiva del PSC respecte a votar a favor.
Bueno, respecte a aquesta, començaré al revés, respecte a aquesta crec que ho hem explicat prou abans, que és un afer intern de cada partit, de cada opció política. En tot cas, nosaltres el que sí que sabem públicament, és a dir, com ho resolguin a nivell intern, si s'han de disputar, etc., són debats privats que s'han de tenir en cadascú, en cada partit, i després, en tot cas, que ens expliquin el resultat, i el resultat, si és una votació separada, doncs voldrà dir una cosa que sí que és pública i que sí que entenem que és un compromís públic, no? Que és que si en una campanya fortament marcada pel dret a decidir dels catalans o la imposició antidemocràtica, entenem nosaltres, per part de l'estat espanyol i els partits espanyolistes sobre el conjunt de la població catalana, és a dir, no podeu decidir, no podeu ni tan sols ser consultats, el PSC es va manifestar a favor del dret a la consulta i, per tant, a favor, a més de la necessitat de realitzar-la, no? De sortir del debat, de sortir de les especulacions, consultant directament a la població si estaven a favor d'una cosa o d'una altra. I en aquest sentit entenem que el que haurien de fer per mandat democràtic i per compromís democràtic és executar aquest compromís públic. No sabem si votant diferent a Madrid és només una política d'imatge, en tot cas internament deu ser molt dur, externament porta molt pocs resultats, per no dir a cap, directe, diguéssim, vinculant, i el que esperem és que, com hem dit abans, resoldre la pregunta de fins on estan disposades les forces polítiques democràtiques d'aquest país a complir amb el seu programa. Fins on estan disposades. I respecte a les retallades avançades dels pressupostos, bé, el frau democràtic d'aquest govern, una mica a la desesperada, comença el dia després de les eleccions, quan Francesc Homs, com a portaveu de l'anterior govern també, anuncia 4.000 milions d'euros de retallades un cop acabada la campanya electoral i dipositats els vots a les urnes, cosa que entenem nosaltres que és un frau a la ciutadania i un frau al dret a la informació, a la transparència, qualsevol cosa que pugui venir després. Si durant la campanya una dada tan important no és posada sobre la taula per ningú, però tampoc pel govern, que és el primer coneixedor de les dades, de les existents i de les futuribles i dels índexs en què es basen aquestes dades. Si no és capaç de dir-ho enmig de campanya electoral per poder informar la ciutadania i deixar que triïn i escullin democràticament, és obvi que les conseqüències que comporta aquesta pràctica política és anticipar-se a les retallades fent-les abans, portar pressupostos tard, probablement a l'abril o al maig, malgrat hi ha una raó lògica i raonable per fer-ho tan tard, però en tot cas ens temem que sigui una pràctica habitual i que la qüestió és també fins on pot tensar l'acord de Convergència perquè no peti fins i tot l'aliança amb Esquerra Republicana. Si continua utilitzant aquestes pràctiques de saltar-se al Parlament i saltar-se el debat democràtic i els procediments democràtics per anar aplicant retallades fins i tot prèviament a poder haver discutit cap a on han d'anar orientades aquestes retallades en seu parlamentària, que és, malgrat que sigui un formalisme si tens majoria absoluta, però és un formalisme important en una democràcia, en tot cas. Sí, a mi m'agradaria preguntar... Un moment, que no sé si s'esperen, que l'altre dia es van... Sí, s'estan esperant ciutadans, l'altre dia es van emprenyar. No voldríem tapar les hores dels altres. Entenc la interpretació avui en seu parlamentària, que hi ha una rectificació pública de la CUP per haver utilitzat aquests serveis, haver-los contractat. Ho dic perquè durant tot el cap de setmana la sensació, i a través del blog mateix del David Fernández, del seu portaveu aquí, cap de llista, etc., semblava entendre, almenys la percepció i interpretació generalitzada, que vostès deien que la fi justificava els mitjans. És a dir, que en certa manera utilitzar aquests serveis per intentar descobrir casos de corrupció, etc., doncs era perfectament legítim. Bé, és que el mitjà és haver contractat els serveis d'una empresa, cosa que és la cosa més normal i més en l'economia i en les administracions públiques per part d'ajuntaments, partits polítics i tot. Una empresa que en aquell moment era una empresa legal, sense escàndols de corrupció, etc. Aquest és el mitjà, no? Vull dir, la fi justifica els mitjans, bueno, diguéssim, el mitjà és absolutament legal i correcte, etc. El que passa que nosaltres, interpretant que la nostra pràctica política és diferent i autoexigint-nos molt més del que habitualment s'exigeix a partits polítics o administracions, és a dir, del que la legalitat exigeix, entenem que hem de ser més vius que això, hem d'entendre que el terreny està sembrat de mines, que aquest país ara mateix està sembrat de mines, que no saps per on et poden sortir i que fins i tot aquestes feines que legalment es poden encarregar una auditoria, una consultoria perquè et faci la recerca més professionalitzada d'aquestes dades en un registre públic, dades públiques, fins i tot aquestes les haurem d'assumir els militants, cosa que fem en totes les altres candidatures. Va ser, diguéssim, és un cas aïllat perquè bàsicament els regidors treballaven, no hi havia disposició d'hores, hi havia desconeixement tècnic de com fer aquesta recerca
i com procedir i vaja, una manca d'hores també per fer-la i per això es va encarregar. Vull dir que el mitjà no és un mitjà qualsevol, ni és un mitjà que passi per sobre de tot, i és un mitjà que violi la intimitat de les persones, ni és un mitjà, vull dir, és contractar una empresa per fer allò que hauríem d'haver fet nosaltres, que és anar al registre de la propietat i mercantil i passar-hi doncs, setmanes buscant totes les finques i a veure quina relació de finques i de propietats, i a més, sense la voluntat de fer-ho pública a la primera de canvi per respecte també doncs, a la persona, no? Simplement per tenir la informació necessària per quan es redactés el POM donat el possible conflicte d'interessos, està a la guaita que no es produís cap cas de corrupció, que tampoc són tan estranys en aquest país, és a dir, que no és que haguem sospitat especialment d'una persona perquè sigui especialment malèvola o uns altres especialment malpensats, sinó que com a pràctica habitual les candidatures també juguen un paper en els ajuntaments allà on són presents, que és el paper d'alertar, de posar-se sobre avís sobre possibles casos de corrupció que es produeixen, com deia en Tais, en aquest terreny de confluència entre interessos públics i privats. Doncs la família té molts solars i té una empresa que es dedica doncs, a la seva compra i s'està redactant un nou POM. La família del regidor d'Urbanisme i posterior alcalde. Bueno, doncs com a prevenció, de fet a Reus, si hem destapat casos de corrupció, si hem fet dimitir el Prat, si hem destapat les diverses incompatibilitats, és perquè allà sí tenim la sort de poder tenir un regidor. La ciutat és més gran, hi ha més capacitat demogràfica i per tant econòmica pels seus municipals. El regidor en aquell cas doncs, està alliberat perquè hi ha una pila de feina i a més té una persona que l'ajuda i van poder dedicar totes aquestes hores a fer tota aquesta recerca. Han estat hores i hores i hores i hores de recerca en diaris, en registres, etc, fins a poder trobar aquestes incompatibilitats, perquè no us penseu que és gens fàcil l'accés a la informació pública, no? Moltes coses estan escrites, però troba-les. I en el cas de Valls doncs, van considerar que era prou important tenir aquesta informació perquè no podien assumir la seva recerca de forma... Però bueno, d'això n'aprenem, és a dir, és un mitjà legal, però que fins i tot essent legal, donat que hi ha tot aquest terreny sembrat de mines, fins i tot aquest no el tornarem a utilitzar o amb les màximes alarmes cada vegada que hi pensem, ni tan sols en utilitzar-lo per necessitat. És a dir, el d'encarregar a algú extern una recerca de dades pública i en registre. No sé si hi ha alguna pregunta important, perquè si no bàsicament fem endarrerir la intervenció del grup de Ciutadans. Moltes gràcies. Adéu-siau.